teatre era tot el meu món, era jo i el teatre, no hi havia res més. La meva il·lusió sempre ha sigut el que la gent s'ho passi bé, el fet d'acabar un espectacle, una obra, un programa de televisió, qualsevol cosa, que la gent se t'apropi amb un somriure i que et digui Xavi, ens ho has fet passar molt bé. Abans que passés tot el que ha passat, tenia la meva feina de l'operador, de gestor telefònic, i a més em dedicava al món de l'espectacle. Era tot una mescla. Xavi treballava pel dematí, Xavi les seves 8 hores diàries i després Xavi arriba a casa i trobar-se tota la seva habitació amb tot de vestuari, mirar què em porto, què poso, què faig, què no faig, quin personatge seré aquella nit. La feina de cada dia no li pots dir a ningú client el que penses, perquè no, és impossible. Però amb la feina de la nit, sí. Quan treballava a les discoteques o quan treballava i tenia el públic molt a prop, em deien coses que ells realment necessitaven dir. Quan acabava de treballar, treure'n tot aquell maquillatge i tal, hi havia molta gent que no sabia qui era. Eren els comentaris que sentia, no? Li han dit coses a la monja que no s'atrevirien a dir-les, penso que ni a la nòvia, ni al nòvio, ni a ningú. Jo sempre he tingut insomni, sempre. I va ser, jo diria que va ser un insomni de petit ja. I a partir d'allà es va fer molt gran. Va arribar a un punt de la meva vida que jo vaig abusar d'aquesta medicació per dormir. A partir d'aquí ja es va començar a crear un hàbit i va començar a crear una sèrie de problemes que s'havien de trobar alguna solució i... Vaig començar a tenir una mena de marejos, atacs, no sabia per on venien, i van descobrir al final que era epilèpsia. Cada vegada va ser pitjor, més atacs, i em van dir que va ser per culpa d'una mica dels focus, de la llum, i tot en general, la música, la gent... Em retiro perquè no puc. I a veure què és el que passa. Si millora la situació, si pensava si algun dia podria tornar a treure a la monja, si podria tornar a posar-me unes sabates de tacó, si podia fer una obra de teatre. Quan va arribar al punt que ja vaig donar-me compte que ja no tenia forces, o sigui, va ser tot de cop, no? Vaig perdre la feina, vaig perdre l'habitació on dormia, fins i tot jo ja estava perdut. Però el que tenia molt clar era no demanar ajuda a ningú. No, perquè, com diem, el no jo ja el tinc. I dius, ara vés a buscar el sí, però no volia el sí. Sí, perquè segurament no trobaria el sí, trobaria un altre no. I per trobar un altre no ja en teníem prou amb el que tenia. A les 8 del dematí un dia va picar a la meva habitació i em va dir, vull parlar amb tu. I dic, què vols? I, ara parlarem. I em vaig aixecar i em va dir, a veure, què passa? I em va dir, que vull que marxi.
Com que marxis? Sí, perquè ja no tens feina i el teu estat no m'acaba d'agradar i, home, som amics, no? Un any i mig, convivent junts i tal, però res, o sigui, al carrer. Era trobar-te coses noves, coses que tu temies, els teus pors, les teves pors que podies tenir, te les vas trobar totes de cop. I això era una cosa que jo ho tenia que passar, ho tenia que assumir, era jo. Si no menjava o si no, però era jo. Jo i les meves coses, ¿vale? La meva motxilla, la meva bolsa d'esport, la meva tovallola, jo què sé, la meva colònia, que fins i tot sempre m'agradava la colònia i portava la meva colònia, i sobretot la meva colònia a sobre meu. Però a poc te vas donar compte que tot això no té sentit, ¿vale? No té sentit. El que té sentit és la teva vida. No sé, te sents tan buit, no sé, hores i hores de plorar, de tapar-te i intentar desaparèixer una mica d'aquest petit fil que encara tens en aquest món. Cada dia era diferent. No sabies mai on aniries a parar, on aniries a dormir. Era com estudiar un guió nou, un personatge nou, perquè no sabia a on anar, no sabia com moure'm, no sabia què fer. Vaig aprendre a conèixer llocs on podia anar a menjar, on podia demanar la meva medicació per l'epilèpsia. No sé, al carrer no hi havia, no sé, a veure, jo me'n recordo d'haver dormit en una habitació amb 40 tios, ¿vale? Cadascú el seu rotllo, cadascú les seves històries, i jo ja pensava, ja tinc prou amb el meu, però pensava, i demà què? Demà tindràs aquest llit per poder dormir. El no tenir res a fer és buscar alguna cosa, buscar situacions, caminar. A mi m'agrada molt anar, m'agrada molt anar a la platja. Anava a la platja i parlava amb l'aigua. Perquè jo sempre deia que ella sempre estava allà, ¿vale? Ella entendria el que jo li parlo, que les meves llàgrimes no... Era com dir, a la vegada estic col·laborant amb el mar, perquè les meves llàgrimes aniran a parar amb ell i farà que sempre hi hagi aigua. Però sempre pensava que aquest mar s'havia fet a partir de les llàgrimes de persones com jo, que anàvem allà a plorar i no sé, m'he tirat tantes hores allà mirant el mar i plorant que no ho sé. Una noia em va dir si la volia acompanyar a esmorzar
que coneixia un lloc, que es menjava molt bé, bueno, que donaven coses calentes i tota aquesta història. I els vaig dir, li vaig dir, vale, t'acompanyo. Els llocs que havia anat alguna vegada a menjar, o sigui, no es preocupaven de quina era en el teu moment la teva necessitat, no? Es preocupaven de dir, el teu cafè amb llet, aquí enmig de la taula tens un plat de pastes, pots agafar el que vulguis. I el caliu era diferent, no? Era el fet de venir, seure, te servien, preguntant què era el que tu volies, i això en aquell moment per mi era tot un privilegi, no? Que algú es preocupés del que jo volia aprendre, si volia un cafè amb llet, qualsevol cosa. I a poc em vaig acostumar a venir a esmorzar aquí, no? Per al fet que aquí donaven brou, la forma de tractar era diferent. Jo necessitava fer alguna cosa, o sigui, jo no podia estar donant voltes ni donant voltes ni buscant feina perquè no estava preparat per ficar-me en ningú treball. Doncs aquí el que vaig començar era, oi, et puc ajudar? Puc fer alguna cosa? Doncs mira, jo què sé, recull les taules, vale, recollir les taules. Doncs mira, si vols fes això. Jo li deia, escolta, l'entrada està cabruta, la vols comprar? Sí. I jo començava i m'escombrava la porta, escombrava la porta, comprava l'entrada de l'església, m'arreglava tot aquest corredor, deixava totes les plantes superben arreglades, o sigui, jo mateix vaig començar a anar buscant coses, vale? I a poc va ser una mica una pujada, no? I per la nit, doncs, com a mitja tarda ja prenia la medicació, em quedava moltes vegades dormit a la plaça Eivissa. I des de la plaça Eivissa hi havia una pizzeria, hi ha una pizzeria. Ha sigut molt especial tot això a la vegada, no? He après molt. Aquella pizzeria em portaven menjar, però d'una forma com dient, mira, és que nos ha sobrado esto, o això s'ha quedat. No. Te venien amb una pizza i diu, mira, que el cuiner s'ha confós i ha fet una pizza de més, i me la donava, no? Un dia una senyora se'm va apropar i em va oferir una habitació. O sigui, em va oferir el sofà de casa seva. I estava entre sí que no sabia què fer, que no sabia què decidir. I vaig estar, una temporada. I un dia em va dir que venia el seu net, i que volia el sofà. Era un 29, un 30 de desembre, o sigui que l'entrada d'any era tornar al carrer. Josep, la Sònia, tots em preguntaven què passava, no? Que m'estava caient molt i tal. I clar, no em va quedar més remei que dir-li, passa això. M'estic quedant al carrer un altre cop. I la Sònia va ser la que va dir, no, home, no és possible que pugui passar això. I res, o sigui, en qüestió d'hores, tots, o sigui, tots els del caliu, una senyora, l'altra, la dona, la filla, la mare, tots van buscar una habitació. La nit de Cap d'Any, igualment la vaig passar sol, però almenys la vaig passar en una habitació.
de cop i volta m'hi vaig trobar allà, no? Secant gots, arreglant safates, perquè em sembla que va ser que faltava algú i jo vaig dir, bueno, doncs ja m'hi poso jo, no? Tampoc és tan complicat a preparar una safata perquè vingui l'altre noi, se l'emporti. A poc a poc jo vaig anar agafant un altre cop una mica un ritme de vida, de dintre del que jo podia, però aquesta pujada va ser una mica una cosa meva, no? De dir, hòstia, i això, per què no ho podem arreglar així, o per què no? I m'anaven dient, Xavi, si tu creus que això millorarà i ho pots fer, fes-ho. Vaig organitzar tot el que és el Rober, vale? Vaig preguntar si podien comprar estanteries, van comprar unes estanteries, van començar a arreglar la roba, mirar la roba que necessitàvem aquí, la que no feia falta. Després vam començar més directament amb el menjar, perquè jo vaig trobar que teníem menjar i no teníem lloc on posar-lo, o sigui, el mateix te'l trobaves en un racó que te'l trobaves en un altre. I jo vaig dir, no, això no pot ser així. He aconseguit això, posar estanteries, que els productes que ens porten abans de posar-los a les estanteries ja passen per les meves mans i fins que no passen per les meves mans i miro dates de caducitat, ho miro tot. Vale? No van a les seves estanteries. Jo vaig buscar un racó per cada cosa. On van les galetes? Jo vaig decidir on anaven les galetes. Jo vaig decidir on posava el sucre. Jo vaig decidir on posava l'oli. Però, clar, sense treure la preocupació de què serà el demà. Pensant què seria demà, què passaria demà, on dormiria demà, demà Caliu em podrà pagar l'habitació, demà Caliu podrà fer això, demà Caliu em podrà comprar la medicació que necessito. I el primer que em van deixar clar és, vale, ara és la teva casa, aquesta és la teva vivenda, aquesta és la teva habitació. Aquí pots deixar el que et doni la gana, pots posar la teva roba, pots posar el teu, vale? Això és teu, és el teu racó. Vale? I els moments que estiguis a casa, és igual que estiguis veient la tele, que estiguis fent qualsevol cosa, és igual, és el teu racó, és el teu moment. Vale? I la Sònia, sobretot, era la que m'anava explicant aquestes coses perquè no és que ni les volgués entendre, però no les volia admetre, vale? No volia, a vegades em sentia malament per l'ajuda aquesta. Vaig aconseguir una paga per l'enfermetat de l'epilèpsia, vale? M'hi vaig moure molt, perquè va arribar un moment que ja deia ara em trobo una mica amb forces i res, vaig buscar això, vaig preguntar, vaig mirar lo de l'epilèpsia, quin grau tenia, tot en general, vale? Vaig buscar tot. O sigui, vaig informar de tot. No podem dir que me guanyi la vida cobrant una paga, vale? Perquè no ho veig com una forma de guanyar-me la vida. Estic cobrant una paga per una malaltia que tinc, vale? que m'agradaria no tenir-la, vale? Perquè a vegades hi ha baixades i pujades. El Caliu li agraeixo tot el que ha fet i el que està fent amb mi, i bueno, abans venia més hores, però ara no cal. Vale? No cal, i vinc les hores que són necessàries per al control del menjar. Ara, doncs, la meva idea era tornar un altre cop al meu món, el món de la nit, el món del teatre, del cinema, de la televisió, del music hall, tot allò que jo vaig deixar apalancat, vale? Apalancat perquè no em va quedar més remei, no? Secrets from our American dream.
El dia que torni a poder fer-ho, jo crec que els convidaria a tots aquells que abans estaven amb mi, a tota aquella gent que jo havia conegut, i faria una festorra d'aquelles i tots. Trobar el Xavier que tenia abans, no? que feia somriure, que feia sentir que la gent s'ho passava bé. No sabia si podria arribar a tornar a fer tot això. I bé, doncs, a poc torno a pujar i són totes aquelles petites coses que no et dones compte quan les tens. Ara sí que m'he donat compte de totes aquelles cosetes i amb totes aquelles cosetes és el que estic tornant a remuntar tota la meva vida. I el teatre és 99% de Xavi. Cuando el show termina, nunca yo he sentido a mi alrededor tan rara emoción. Los minutos no se cuentan en el reloj del corazón. No podré quedarme porque el tiempo pasa, no se puede detener. El dejarme entrar en casa, siempre os tendré que agradecer. Agradecida y emocionada, esta cita tan familiar.